La Federació Catalana és una xarxa d'entitats sense ànim de lucre. Treballem amb entitats de voluntariat social. El 1989, el pintor, escultor i ceramista Maties Palau Ferrer va cedir una de les seves composicions per enfortir el voluntariat social, just en el moment en què naixia la Federació Catalana de Voluntariat Social. 3 dècades després hem recuperat la seva obra gràcies a la trobada d'associacions socials del Tarragonès, el TAS Social, i gràcies a la cooperativa El Far i la Fundació Topromi que han donat llum en aquesta nova versió. Enguany hem treballat la pintura d'en Palau Ferrer amb les entitats socials i ens ha servit perquè les persones amb dificultat funcional puguin gaudir de l'art. En definitiva, aquesta és la funció social de l'art i el que hem de continuar és anant cap a aquesta direcció, sumant esforços i fent xarxa.